L'eufòria que es va viure al Palau Olímpic va ser majúscula i, a més, amb una de les millors nits amb 9.167 espectadors. Gairebé 10.000 assistents que van vibrar i van escalfar l'ambient des del minut 1. A la segona part del partit van augmentar els espectadors amb l'arribada dels polítics a la llotja després que acabés el ple ordinari del mes de maig. Entre el públic, un aficionat basc que es va enamorar del club quan era ben petit. Pues mi aita, que es d'allí del País Vasco, de Mutriku, de un pueblo muy pequeñito de Guipúzcoa, era de la peña desde muy pequeño, sobre todo por la época de Villacampa, ¿no? Esa época que le pilló, que ganamos la Euroliga, esas Final Fours, la verdad que era una época muy buena en cuanto a resultados y sobre todo en cuanto a cantera. Y desde muy pequeñito me hizo de la peña, a mí me encantó el básquet, yo juego a básquet ahora también, y desde muy pequeñito viniendo aquí a los campus de la peña, a Olot, y la verdad es que es una gozada por estar aquí en el Olímpic. Feia 14 anys que el Joventut no passava a semifinals i precisament va ser amb l'equip de Ricky Rubio i Damon Mallett. Els dos exjugadors vertinegres van viure el maig des de primera fila, així com l'exvertinegre Marko Todorovic, que ja va estar en el primer partit contra el Tenerife. Mi casa aquí, mi cabezón es la peña, visca la peña, visca Barcelona y... Lo creo, hoy Peña ganar. So, es muy contento hoy para Xavi, para los aficionados y todos a Barcelona. Es van veure cares conegudes de la Lliga, el tècnic Jaume Pons Arnau i els propers rivals de la penya a les semifinals que no es van voler perdre aquest maig. Jugadors com Calaces, Mirotic, Higgins o Nico Laprovittola. Al descans del partit van fer un acte de la Fundació Ricky Rubio a favor de la detecció precoç del càncer de pulmó. Amb tot, la promoció pels socis a 2 euros va fer que hi hagués la tercera millor entrada després del Penya Obradoiro.